Aquesta és la Facultat de Ciències de l'Educació. Aquí és on venen a aprendre les persones que volen estudiar per a ser mestres. És a dir, segurament moltes de les mestres que tens a l'escola han vingut aquí per aprendre. La facultat és molt gran, però jo et vull ensenyar on treballem nosaltres. Nosaltres treballem a la unitat de didàctica de les ciències socials. Som un total de 28 persones. Totes o som historiadores o geògrafes o humanistes o mestres. Hem estudiat diferents carreres relacionades amb les socials. Però et deus preguntar, què és això de la didàctica de les ciències socials? Doncs les ciències socials són aquelles ciències que estudien la vida de les persones que viuen al món. Nosaltres estudiem les coses que van passar fa molts anys per entendre el present i canviar el futur. Fets com la cultura, les costums, de com els humans ens relacionem i organitzem el món, forma part de les socials. També ensenyem com ser persones crítiques davant les injustícies o les desigualtats, i també pensem com treballar els problemes socials. I la didàctica? La didàctica és la manera d'ensenyar-les. És a dir, investiguem quina és la millor manera perquè els alumnes com tu puguin aprendre totes aquestes coses que envolta la humanitat. Les persones que treballem aquí fem diverses coses en el nostre dia a dia. Fem classes a les futures mestres, fem ponències i xerrades. També treballem en equip, com vosaltres, per reflexionar i pensar quina és la millor manera d'ensenyar a les nenes i als nens les ciències socials. Ens passem moltes estones al despatx investigant, però també estem moltes estones fent classes o explicant el que hem investigat a altres persones que volen aprendre. A totes ens agrada molt la nostra feina, perquè totes aquelles coses que afecten a la humanitat ens fan pensar en la manera de construir un món més just. Per exemple, ara estem investigant els murs que hi ha al món. T'has adonat que n'hi ha molts murs? No tan sols murs de pedra i ferro, sinó murs invisibles en les ciutats, en els pobles, en els països. Penses que és just que hi hagin tants murs que separin a les persones? Necessitem la teva ajuda. Ens ajudes a pensar de quina manera podem fer per tirar a terra aquells murs que impedeixen passar les persones?